De... Uh -huh. La restes òssies que investigadors del grup de recerca del Mesozoic de l'Institut Català de Paleontologia Miquel Crusafont de Sabadell van trobar al Bargadà entre els anys 2012 i 2013 han aportat una gran troballa científica i és que s'hauria trobat un fragment de vertebra de Titanosaura. L'excepcionalitat de la troballa és pel fet de situar-la cronològicament entre 220.000 i 130.000 anys abans de l'extinció dels dinosaures, en el que serien les restes més joves d'aquest tipus de dinosaure trobades fins ara a Europa. En el d'unes prospeccions que vam fer entre el 2012 i el 2013, eh, vam estar trobant unes doncs, restes d'ossos de dinosaure que han resultat de ser de les més recents, de les més modernes que s'han trobat a tota Europa, abans de l'extinció en massa que va eliminar doncs, tot aquest grup d'animals. Hem trobat representació de grans grups de diferents tipus, no? des de representació de dinosaures carnívors petits, eh, dinosaures herbívors, com per exemple els adrosaures, els titanosaures. També han trobat doncs, restes de plaques de tortuga i també doncs, una dent de cocodril. Aquests fòssils tenen el seu interès pel fet doncs, que s'han trobat en un nivell de roca que és entre 130.000 i 220.000 anys més antic que el nivell de, de l'extinció aproximadament. De fet, o doncs, que com comentava, doncs, serien les restes més modernes de dinosaures de tot Europa. Abans de l'extinció ens donaria eh, més o menys una informació bastant interessant sobre com era la composició de faunes en aquelles èpoques tan, tant, tant eh, a prop d'aquesta doncs, extinció en massa. L'estrat geològic on es va trobar la bèrtebra n'ha permès datar la seva edat. El jaciment, conegut com el grés dels rèptils, prop de la serra de Caral, és un estrat geològic que es va dipositar poc abans del límit K-T, que coincideix amb la datació que els científics han marcat com a l'edat d'extinció dels dinosaures. És a dir, mai abans s'havien trobat restes d'aquest tipus de dinosaure tan a prop. La troballa d'aquestes restes en aquest estrat geològic permet als investigadors saber més coses sobre les causes de l'extinció d'aquests animals i abona la tesi que aquesta va ser sobtada i no gradual. L'equip d'investigadors que estudien aquestes restes òssies han publicat els resultats de les seves recerques i continuen treballant per comprendre millor com eren i per què van desaparèixer els dinosaures de la Terra.